Ara sí, Amor. Amor. Del Tom. Ai, sí. Vol un entret? Però vine a fer fotos! Toca el piano! Para! Bé! Bé! Molt bona! Va, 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 va! Thank you.
Ya está. Va, sal. Mira al revés. Mira,
A veure com ho tenim això, a veure com estan aquestes qualificacions, com estan les qualificacions. Ah, si no puges t'enganxo i t'estiro.